un agraïment molt sincer a Martí Rovira, que és el referent del Servei d'Acollida Temporal dels Sol·licitants de Protecció Internacional de la Creu Roja Barcelona. Correcte. Gràcies per acompanyar-nos. La benvinguda també a Maria Gallego, que és president de Creu Roja Terrassa, i la Maria Dolors Gómez. Aquí. Ai, sí, jo l'he vist. Jo l'he vist, molt bé. Gràcies. Per la feina que feu a Terrassa, també. Gràcies. Donar moltes gràcies també a la Glòria Fagués per avançar, perquè després també tindrem el plaer de sentir-te d'aquella manera tan maca que recites, d'aquest poema de la Joana Raspall, eh? Sobre, doncs, centenària, que ens ha deixat un poema molt adequat en els temps d'avui dia. Parlarem de com participar en l'acolliment de refugiats. Fa molts anys que s'està parlant de refugiats. Nosaltres com a municipi petit, Mata de Pere, no hem actuat en aquest sentit. El que estem fent és participar i col·laborar econòmicament en el trànsit dels refugiats en aquest món. Sí que és cert que alguna vegada, quan s'ha demanat suport de mà d'obra per empaquetar mantes o roba de pic, sempre ha sortit gent voluntària, però són coses que s'han d'organitzar i s'han d'organitzar bé. Estem al costat de dues grans ciutats, Terrassa i Sabadell, que sí que estan en tràmits aviat de poder acollir famílies, persones, i nosaltres farem el que podem també, perquè també ho podem fer. Perquè la vida no sabem mai els camins que ens porta, i ningú tria haver de patir. I no és mèrit nostre néixer en un lloc o en un altre. Per tant, si podem fer coses, estem disposats a fer-ho. Des de l'Ajuntament, ja fa més d'un any, es va obrir un registre de persones que en el seu moment s'oferien a poder acollir persones. Això és una cosa, però esclar, això no es pot fer a l'Ajuntament, s'ha de seguir unes directrius. Nosaltres, des del Consell Comarcal de Vallès Occidental, seguirem els tràmits que pertoquin. Però com que també hi ha altres coses per poder fer, perquè a vegades a la vida, si esperem fer grans coses, doncs no les fem, però deixem de fer les petites. Per tant, si comencem fent coses petites, potser acabarem fent-les de grans. Sigui com sigui, volem fer. Aquest verb ens agrada, i també en aquest cas, i com deia, podríem trobar-nos nosaltres en aquella situació, doncs agraïm que avui també, amb aquestes reflexions del Martí, i després amb les col·laboracions de vosaltres, de les incerteses, dels dubtes que tingueu, doncs pot ser un moment doncs, molt idoni. Gràcies, per tant, per venir d'aquesta manera doncs, generosa i voluntària aquí a Mata de Pere. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa, i moltes gràcies per haver-nos convidat i per haver-nos donat l'oportunitat d'explicar la nostra feina. El que farem aquesta tarda és intentar, de manera breu, explicar quina és la feina que Creu Roja està fent amb les persones refugiades que ja es troben al nostre país, és a dir, les persones que ja són aquí. Malgrat que, com sabeu, la Creu Roja té molts àmbits d'actuació, té moltes àrees d'intervenció i en el cas concret dels refugiats actua des de moltes esferes. Avui ens centrarem en aquesta, no? La de les persones que ja estan a casa nostra. Però és important recordar també que la Creu Roja com a institució, per posar-nos una mica en context, no? Actua també a les zones de conflicte, no? Actua sobre el terreny en aquelles zones on hi ha conflictes o hi ha persecucions, ajudant, prestant ajuda humanitària a les persones que estan en condicions de patiment. Sense anar més lluny, doncs, a la guerra de Síria, tots nosaltres hem pogut veure no fa gaire setmanes com hi ha voluntaris de la Creu Roja, de la Mitja Lluna Roja en aquest cas, que estan morint perquè juguen la vida anant a les zones de bombardejos a rescatar els ferits. A Nigèria també és una cosa que mediàticament ha estat bastant present en els últims mesos, no? Estan fent morts voluntaris de la Creu Roja, a la zona del nord del país, on d'aquest conflicte amb Boko Haram, etcètera, etcètera, no? Per tant, una àrea d'intervenció molt important i la més arriscada, i potser en aquest sentit la que pot tenir més valor, és aquella feina que fan els voluntaris de la Creu Roja jugant-se la vida a les zones de conflicte, no? Prestant assistència humanitària, atenció mèdica i atenció integral a totes aquelles persones la vida de les quals està en perill. Aquesta seria una primera anella d'intervenció. Una altra anella d'intervenció és la feina en els camps de refugiats. Quan en un país hi ha un conflicte armat i hi ha persones que han de fugir, que s'han de desplaçar, que han de marxar del seu país perquè la seva vida està en perill, doncs es creen camps de refugiats al voltant normalment de les zones de conflicte. Es parla molt dels refugiats que estan a Grècia, dels refugiats que estan a Europa, però no hem d'oblidar que en el cas de Síria, però també en el cas de tots els països, o pràcticament tots els casos de països on hi ha conflictes armats, on hi ha guerres,
els països que suporten la pressió migratòria, és a dir, els països que tenen més refugiats, són els països limítrofes. En el cas de Síria, doncs el Líban, sense anar més lluny, és un país que té amb prou feines 1 milió i escaig d'habitants i té 4 milions de persones refugiades en camps de refugiats. Imaginem-nos, no? 4 vegades la població del país en camps de refugiats al voltant de les zones limítrofes amb Síria, no? Bueno, Turquia, Jordània, etcètera, etcètera, no? Aquests són els països realment, quan veiem les xifres, on estan els milions i milions i milions de refugiats que han anat sortint de Síria en els últims anys. I aquest exemple va també per la majoria de països on es produeixen conflictes armats. Això és important tenir en compte també, perquè una altra intervenció molt important és fer que aquestes persones que estan provisionalment en camps de refugiats estiguin en les condicions més dignes possibles, no? Que estiguin en les millors condicions possibles, sempre fent-ho amb la perspectiva de que això ha de ser una solució provisional, perquè els camps de refugiats no és un lloc on es donin les condicions perquè ningú desenvolupi una vida digna a llarg termini, perquè és un lloc on no es pot treballar, és un lloc on els nens no poden anar a l'escola i és un lloc on les persones salvaguarden la seva vida, és a dir, estan protegits, però no poden anar més enllà, no poden ser dignificats en tant que éssers humans, no? Llavors treballem en l'ajuda humanitària en els camps de refugiats, però molt des de la perspectiva de que s'han de buscar solucions durables, no? Aquesta feina que fem als camps de refugiats ha de ser provisional i ha d'estar enfocada a que aquestes persones puguin viure processos d'acollida reals en societats d'acollida, no? Que no estiguin en un camp de refugiats enmig del desert o a centenars de quilòmetres de la ciutat més propera. Però malgrat tot, ja que aquesta situació existeix i no la podem revertir, doncs que mentre estan allà estiguin en les millors condicions possibles, no? Que tinguin aigua potable, que hi hagi un mínim servei d'escolarització, que hi hagi menjar, que puguin estar ocupats, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, hem dit actuació sobre el terreny, actuació en els camps de refugiats, i una tercera esfera d'intervenció seria la sensibilització a nivell internacional i a nivell nacional i el vetllar perquè respecti el dret internacional humanitari, que això és una cosa molt pròpia de la nostra casa, de Creu Roja, no? Al marge del que fan les societats nacionals de la Creu Roja a cada país, un dels principals raons de ser de la institució també és vetllar perquè respectin els drets humans i el dret internacional humanitari a tot arreu del món. I això es fa mitjançant el que nosaltres en diem la diplomàcia humanitària. La diplomàcia humanitària vol dir que segurament a Creu Roja no ens veureu a cap gran manifestació portant pancartes, ni amb cartells de protesta, ni fent crítiques molt explícites, perquè un dels principis rectors de la nostra organització és la neutralitat i la imparcialitat. Sempre amb el benentès que aquesta neutralitat i aquesta complicitat, aquesta imparcialitat no ens portin a ser còmplices. No és per això que volem ser neutrals, és perquè volem guanyar-nos la confiança de tothom i poder mediar de manera efectiva perquè es respectin els drets humans a tots els països on hi ha situacions de persecució, on hi ha guerres o on no, la vida de la gent està en perill. D'acord? Per tant, hem dit actuació sobre el terreny, camps de refugiats i vetllar perquè respecti el dret internacional humanitari. I ja per últim, en el tema dels refugiats, la quarta esfera i última seria què fem per ajudar a integrar i acollir les persones refugiades que ja estan a casa nostra, que és del que tractarem avui. Malgrat el que pugui semblar, a casa nostra, i quan dic casa nostra, a Catalunya en general, i especialment a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, que és on hi ha el major flux de persones refugiades, el fenomen de les persones refugiades no és un fenomen nou, és un fenomen que ha existit sempre, perquè sempre a tot arreu del món hi ha hagut països on no respecten els drets humans o on hi ha guerres obertes de les quals les persones han de fugir. Aquests últims mesos, aquests últims anys, estem tots molt bombardejats mediàticament amb el conflicte de Síria i de manera justificada perquè és un conflicte, doncs, dels conflictes més greus que s'han produït en les darreres dècades, no? Però és important també fer la reflexió de que persones refugiades han existit sempre. N'existeixen moltes, ara que hi ha el drama sirià, però sempre a la ciutat de Barcelona hi ha hagut un degoteig, potser a petita escala, però un degoteig constant de persones que fugien del seu país i venien a casa nostra cercant refugi i cercant protecció. Països com Afganistan, països com Iraq,
països com Somàlia, que és un estat fallit, no? On el govern no té el control de la situació, molts països de l'Àfrica subsahariana, on hi ha el que anomenem els conflictes latents, conflictes aquests que no són de gran intensitat o de cop i volta esclaten, però després a nivell mediàtic silencien, no deixen de tenir la presència que tenen, que haurien de tenir, no? Per exemple, Mali, que és un país on fa 2 anys hi va haver una guerra, hi va haver un flux de refugiats molt important, a Costa d'Ivori, Guinea Equatorial, hi ha molts països, no? Del que en diem nosaltres conflictes latents, que són països que constantment són països emissors de refugiats. No? El continent americà, per exemple, Amèrica Central, també hi ha molts problemes, per exemple, amb les persones que per raó de la seva orientació sexual doncs, han de fugir del seu país i han d'anar a tercers estats, on els seus drets humans estiguin garantits. No? Per tant, sempre que anem a fer xerrades per parlar sobre la situació dels refugiats, una de les coses que intentem fer és una mica de pedagogia, no? de la història dels refugiats. Síria, i tant que sí, Síria mereix tota la nostra atenció i més, perquè és gravíssim el que està passant. Ara, no ens oblidem que el fenomen dels refugiats és molt més ampli i fa molts anys que existeix. No? En tant que antecedents històrics del treball que fa la Creu Roja a l'àrea de Barcelona, a l'àrea metropolitana, el primer antecedent que tenim és en data de l'any 1989, així com antecedents recents, que és la creació del SAIR. El SAIR és el Servei d'Atenció a Immigrants Estrangers o Refugiats de l'Ajuntament de Barcelona. És, per tant, un servei municipal, però té la particularitat, i això és una cosa molt, molt singular i molt única a tota Europa, de que està gestionat per diverses entitats socials. És a dir, és un servei de l'Ajuntament de Barcelona, mitjançant el qual l'Ajuntament de Barcelona proveeix d'ajuda i atenció a les persones immigrants i refugiades que arriben a la ciutat de Barcelona. Però l'Ajuntament de Barcelona no gestiona directament aquest servei, el financia, però qui el gestiona són entitats especialitzades en aquesta matèria. És a dir, entitats que ja tenen una expertesa, que ja tenen un recorregut, que ja tenen una experiència, i cadascuna, des de la seva especialització, es coordinen per donar una atenció integral i el més efectiva possible a les persones que arriben a casa nostra. Quan dic atenció integral, vull dir atenció psicològica, atenció social, atenció jurídica, perquè el procés de demanda d'asil a l'estat espanyol és un procés llarg i farragós, i és important que hi hagi lletrats, que hi hagi juristes, que hi hagi advocats que els donin suport. Vull dir també atenció als immigrants perquè puguin recordar-se la seva situació, suport en la recerca de feina, suport en l'homologació dels estudis o dels diplomes amb els quals aquestes persones puguin arribar, no? Es fa una atenció integral, però sempre comptant amb actors o amb entitats socials de la ciutat que ja compten amb experiència sobre aquest terreny. I aquest, com deia, és un model molt singular i molt particular perquè és única a Europa, a Barcelona és l'única gran ciutat que té un servei d'aquestes característiques i recentment ha rebut reconeixements a nivell europeu per l'èxit i per la filosofia d'intervenció que té. Per tant, és important anar-nos cap a aquest primer antecedent. I dintre del SAIR, doncs, Creu Roja el que fa és l'atenció psicològica, l'atenció social i fa també una part d'atenció jurídica, en col·laboració amb altres entitats que donen aquesta atenció integral. I bé, l'any 1989 es va crear el SAIR, aquest servei d'atenció immigrants i refugiats. L'any 92, recordareu que a Bòsnia, a la zona de l'ex-Iugoslàvia, hi va haver aquest conflicte també tan greu i tant per llengua tant el temps, que va ser potser una de les primeres experiències en les quals Creu Roja va comptar una vegada ja s'havia implementat el seu programa d'acollida de persones refugiades. I més tard va venir el conflicte de Kosovo, que també va generar un gran flux de persones migratòries, un flux de persones refugiades, i que ens va permetre anar adquirint també una primera experiència i una primera expertesa en la matèria. Bé, anem entrant més en matèria. El programa d'acollida i d'integració per persones refugiades de la Creu Roja. Com he comentat abans, malgrat que el focus mediàtic estigui centrat a Síria i aquestes persones que estan jugant la vida per arribar a territori europeu, a territori grec, i que pugui semblar que el fenomen dels refugiats només existeix allà, com he comentat, tot i que sigui potser més petita escala, de persones refugiades sempre n'hem tingut a l'àrea de Barcelona. I l'acollida i la integració és una matèria que Creu Roja ha treballat des de fa molts anys.
En aquest sentit, doncs, és important explicar que a l'Estat espanyol l'acollida d'integració de les persones refugiades és una competència central de l'Estat espanyol. És una competència que està centralitzada, que no ha estat transferida a les comunitats autònomes ni tampoc als municipis. És una competència exclusiva del govern espanyol. I està finançat pel Ministeri d'Empleo i Seguretat Social. Aleshores, què vol dir això? Vol dir que qui financia aquests programes d'acollida és el govern espanyol. Ho financia, però no ho executa directament, sinó que el que fa és delegar l'execució d'aquests programes d'acollida i integració també en entitats especialitzades, entre les quals es troba Creu Roja. L'Estat espanyol té la competència, financia, és a dir, posa els mitjans econòmics perquè aquests programes d'acollida es puguin dur a terme i ho delega en entitats o ONGs que ja tenen experiència en el procés. Històricament, a l'Estat espanyol hem sigut tres grans entitats les que ens hem encarregat d'aquesta feina. Hem sigut la Creu Roja, evidentment, la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat i Accent, que és una altra entitat que també a nivell nacional, a nivell estatal, treballa dintre d'aquest àmbit. Recentment, arrel del conflicte a Síria, el govern espanyol va decidir que s'havia d'ampliar el número de places d'acollida que hi havia a l'Estat espanyol, perquè hi havia la previsió de que arribés molta gent dels camps de refugiats, que en aquests moments hi ha a Grècia, com tots sabem. I aquests dos últims anys estem experimentant un gran creixement. Això ha fet que s'incrementés el finançament, que s'obrissin més places d'acollida i que també s'incorporessin entitats noves, entitats que fins ara no estaven treballant en aquest programa d'acollida i d'integració, que també han obert noves places. I per tant, el ventall d'entitats o d'energies que treballaven a casa nostra amb els refugiats també s'ha ampliat. Hi ha CEPAIM, hi ha Vianova, hi ha PIP, són entitats o ONGs que també estaven treballant amb estrangers, amb immigrants, però no específicament amb el tema dels refugiats. Aleshores, és important també tenir en compte que això condiciona, no? El fet que sigui una competència estatal que el govern financiï i les entitats executin, és a dir, duen a terme aquesta acollida, té uns condicionants perquè el govern espanyol et dona ja una mica prefixat l'esquelet d'aquest programa d'acollida. No? Et diuen quina temporalitat ha de tenir, ens diuen quines condicions mínimes, quins requisits mínims hem de complir en el sentit de com estructurem aquests programes d'acollida, i a partir d'aquest esquelet troncal que hem de respectar per tenir accés a aquestes subvencions, a aquests convenis que ens permeten fer la nostra feina, cada entitat ho desenvolupa una mica a la seva manera. A la seva manera, vull dir, amb la seva idiosincràsia. No? Cada entitat té el seu recorregut, té la seva història, té les seves fortaleses, i en el cas de Creu Roja, el que potser ens defineix més en relació amb les altres ONGs que estan fent acollida de refugiats és el voluntariat. Tenim una xarxa de voluntariat des de fa molts anys molt potent, que a més a més forma part de l'essència de Creu Roja. Abans he dit que un dels principis rectors de Creu Roja era la neutralitat i la imparcialitat. Ara hi afegim també el voluntariat. La filosofia de Creu Roja és que en tots i cada un dels projectes que Creu Roja du a terme hi han d'haver persones voluntàries col·laborant-hi, com a mínim col·laborant-hi. Perquè la raó de ser de Creu Roja és mobilitzar la ciutadania i fer que la ciutadania participi de tots aquells processos encaminats a millorar la qualitat de vida de les persones. Per tant, una fortalesa que Creu Roja té és el voluntariat. Ja comptem amb una estructura molt forta de voluntaris i també tenim com a valor afegit o com a valor que ens caracteritza la implementació territorial. És a dir, a totes les localitats, tant de l'Estat espanyol com de Catalunya com de la província de Barcelona, hi ha assemblees locals de Creu Roja que ja estan presents en el territori, no necessàriament fent acollida de refugiats, però donant a terme altres projectes socials, sanitaris, de socors, etcètera, etcètera. I això ens aporta un avantatge molt important, que és que ja tenim una xarxa de contactes feta, ja ens coneixen, ja tenim un cert prestigi, si em permeteu dir-ho, que fa que ens facilita molt la feina perquè ja tothom ens coneix i tots aquests contactes que s'han de fer quan obrim un centre de refugiats o quan obrim places d'acollida, d'alguna manera és una feina que ja la tenim una mica quallada, una mica mastegada, que seria una mica les directrius des de les quals treballa Creu Roja i el que ens dona fortalesa a l'hora de dur a terme aquests projectes. Quan estava dient que aquests dos últims anys han crescut molt les places d'acollida,
realment han crescut molt. Què vull dir amb això? Vull dir que fa 3 anys, a tot Catalunya, hi havia 28 places d'acollida per persones refugiades al nostre país. 28. 18 de les quals les gestionava Creu Roja a la ciutat de Sant Feliu de Llobregat i les altres 10 eren aquí molt a prop, a Sabadell, gestionades per la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat. 28 places d'acollida per un país de 7 milions de persones, amb la segona ciutat més gran de l'estat espanyol, que és Barcelona, que a més a més és tot fronterera, molt a prop de la frontera amb França, té un aeroport internacional, té frontera marítima i hi ha una comunitat estrangera molt nombrosa, la qual cosa fa que hi hagi un flux d'arribada de persones refugiades que arriben pels seus propis mitjans a casa nostra i que demanen asil. I fins fa poc només comptàvem amb 28 places. És una cosa insignificant, no? Tenint en compte el que és la ciutat de Barcelona, l'àrea metropolitana de Barcelona i tot el flux d'arribades que tenien. Actualment, amb aquesta crescuda, amb aquesta ampliació que s'ha fet, estem al voltant de les 400-500 places d'acollida entre totes les entitats que gestionem aquest programa d'acollida. Potser haurien de ser més, potser ens agradaria tenir-ne més, però sí que la valoració que fem és positiva, perquè realment l'increment ha sigut molt notori i les persones que arriben a casa nostra demanant asil, sol·liciten asil, doncs la majoria es poden quedar a l'àrea o a Barcelona, o a l'àrea de Barcelona, o a Catalunya. Quan només teníem 28 places, arribaven moltes persones demanant ajuda, moltes persones refugiades, però les havíem d'enviar a altres llocs, a altres localitats de l'estat espanyol, perquè la nostra capacitat d'acollida era molt minsa, era molt, realment molt pobra. No? Avui en dia doncs, sí que ens permet acollir la gent a casa nostra com ens agrada, i també, sobretot, donar resposta a aquestes arribades, perquè la gent, quan ve a Barcelona o quan ve a Catalunya a sol·licitar asil, quan fugen del conflicte i decideixen venir a casa nostra, moltes vegades no és per casualitat, és perquè consideren que aquí tindran més oportunitats, o perquè tenen coneguts, o perquè tenen ja una certa xarxa familiar, o perquè saben que hi ha molta comunitat estrangera del seu país i pensen que els hi podran anar millor, que podran tenir més oportunitats laborals, etc. etc. Amb la qual cosa estem en una dinàmica, malgrat que hem de lamentar tot el que està passant a Síria, sí que aquí a casa nostra, al moment, estem en una dinàmica de creixement que ens està permetent treballar d'una manera més d'acord, no, amb el que ens agrada fer. Bé, quines són les vies d'accés per accedir en aquest programa d'acollida? No? Hi ha dues grans vies d'accés. Una és el reassentament o reubicació. Reassentament o reubicació vol dir portar totes aquestes persones que estan en els camps de refugiats al voltant de Síria o bé a Grècia i fer-les venir aquí amb procediments especials. En procediments especials vull dir agafant avions i portant-los a casa nostra i acollint-los en aquestes places d'acollida que estem obrint. Com segurament sabreu, el govern espanyol es va comprometre a acollir, si no falla la memòria, 17.000, 19.000 persones fins a finals de 2017. Amb prou feines ha arribat un 10% de tota aquesta gent. És obvi i és molt notori que s'estan incomplint els acords. Però bé, aquesta, en tot cas, és una via d'accés que existeix i tot i que només s'hagi... el govern espanyol només hagi complert el 10% d'aquests compromisos, sí que de mica en mica van arribant avions i van arribant persones. Aquesta seria una via d'accés i la segona via d'accés és la que tenim primer aquí en aquesta diapositiva, que és la derivació des de qualsevol punt de l'estat espanyol de les persones que ja es troben al nostre territori. Contràriament al que es pot pensar, la majoria de persones que actualment, avui, a casa nostra, a Barcelona, a Catalunya, venen a demanar asil, són persones que han arribat pels seus propis mitjans a casa nostra. Pels seus propis mitjans. No han estat portades aquí a través de procediments de reubicació, ni han estat portades a través de procediments de reassentament, sinó que pels seus propis mitjans han arribat aquí. La majoria de vegades ho fan de manera il·legal, perquè malauradament la política europea d'acollida de refugiats és una política de fronteres tancades. Aleshores, persones que venen de països de l'Àfrica subsahariana, per exemple, doncs es confonen molt amb els immigrants, a vegades la frontera entre els immigrants i els refugiats, quan veiem aquestes imatges, de les persones que intenten saltar la tanca de Ceuta i Melilla, doncs no ens en donem compte, tenim tendència a pensar que són tots immigrants, però sorprenentment hi ha moltes persones que venen fugint de països on hi ha conflictes armats. D'altres persones, doncs més d'Afganistan, de Pakistan, d'Iran, doncs venen per via terrestre i venen a través de màfies internacionals. Venen amagats en camions,
venen a través de màfies que els organitzen aquest viatge. La majoria de persones avui en dia arriben pels seus propis mitjans i un cop han arribat a territori espanyol es dirigeixen o bé a la Creu Roja o bé en alguna d'aquestes altres entitats que fa acollida també refugiats i diuen, ep, jo soc fulanito de tal, vinc del país, a casa meva m'estan perseguint, els meus drets humans no estan garantits i m'agradaria demanar protecció internacional a l'estat espanyol. Automàticament, el fet de demanar, de cursar una sol·licitud de protecció internacional, una sol·licitud d'asil, que és un procés administratiu, doncs entren ja directament en aquest sistema d'acollida i tenen dret a ser acollits en alguna de les places d'acollida que actualment existeixen al nostre país. Per tant, el que acabo de dir, no? Les condicions d'accés és ser sol·licitant de protecció internacional a casa nostra i tenir menys de 2 anys de residència a Espanya. Això és una de les condicions, com deia, que posa el govern espanyol. No? És una de les condicions que s'han d'acceptar per part de les ONGs que volen gestionar aquest programa. El govern espanyol, això no, diem, no és una cosa que pensi Creu Roja, és una cosa que el govern espanyol pensa, pensa que una persona que fa més de 2 anys que ja està al nostre país, malgrat que pugui haver vingut d'una situació de persecució, al cap de 2 anys ja ha tingut l'oportunitat d'integrar-se, d'aprendre l'espanyol, de fer xarxa social i de dur a terme un procés d'integració. Per tant, aquestes persones quedarien fora, l'estat espanyol no les vol acollir. Sí que tenen dret a demanar l'asil, sí que tenen dret a cursar una sol·licitud de protecció internacional i els sigui reconeguda la seva condició de persona refugiada, si es dona el cas, però no poden entrar en el procés d'acollida, en el procés d'acollida social. Bé, quines són les principals nacionalitats que hem atès en els últims anys? En els últims anys, vull dir, en els últims 2 anys. Aquest últim any estan rebent moltes demandes de persones provenients de Venezuela i d'Ucrània. Són les dues nacionalitats que durant l'any 2015 i l'any 2016 van ser majoritàries a l'àrea metropolitana de Barcelona. Venezuela, bueno, és un tema que està bastant candent últimament als mitjans de comunicació, i Ucraïna és un país on fa poquet, fa 1 any i mig i escaig, va haver un conflicte a la part est del país i moltes persones van ser cridades a files per anar a combatre en el conflicte armat que hi va haver, o bé estaven en, no van ser cridades a files, però estaven en les zones de combats i estaven en zones de bombardeig, i per tant la seva vida corria perill, va haver de fugir del seu país perquè estaven en perill. No? Doncs bé, sorprenentment, les dues nacionalitats majoritàries són Venezuela i Ucrania. No? El contrari del que pugui semblar amb tot aquest bombardeig mediàtic que repeteixo que estem rebent, no? En el qual el focus mediàtic està posat en Síria, que repeteixo, és un conflicte molt greu que mereix tota la nostra atenció, però curiosament aquest imaginari no es correspon a la fotografia actual o real de quina és la realitat dels refugiats a casa nostra. A casa nostra sí que hi ha persones sirianes, evidentment que n'hi ha, però no són la majoria. I a més, hi ha persones de moltes altres nacionalitats, no? Doncs el que dèiem abans, Pakistan, Afganistan, Síria, Iraq, Iran, Mali, Costa d'Ivori, República Centroafricana, també que hi va haver un cop d'estat fa amb prou feines 1 any, Nigèria, Somàlia, Eritrea, Hondures, El Salvador, etc. Bé, el nostre programa d'acollida social, quins objectius persegueix? Quan parlem d'acollida social, d'acollida d'integració, al final del que estem parlant és que aquestes persones que arriben a casa nostra, quan hagin passat per aquest sistema d'acollida d'integració, siguin ciutadans de ple dret i estiguin en igualtat d'oportunitats respecte a qualsevol persona autòctona de casa nostra. Què vull dir amb això? Vull dir que una persona quan arriba fugint d'un conflicte armat, doncs arriba a una situació de vulnerabilitat bastant pronunciada. Persona que no ha planificat el seu viatge, que ha fugit moltes vegades de manera atropellada, pot haver viscut unes vivències traumàtiques que a més a nivell psicològic el poden frenar molt a l'hora de poder integrar-se a la nostra societat i es troba en una situació de desubicació. És a dir, moltes vegades arriben aquí però no conec res, no conec a ningú, no conec l'idioma, no sé quins són els meus drets, no sé quins són els meus deures, i l'entorn se'n fa tan estrany i tan, no? se'n fa tan desconegut que fins i tot em pot arribar a semblar hostil. No? Quina és la nostra feina? La nostra feina és que aquestes persones adquireixin unes habilitats i unes competències tan personals, idiomàtiques,
laborals, de coneixement de l'entorn, no? D'ubicar-los, de saber on estan, que els permetin anar creant vincles, no? Anar creant teixit, anar fent petits vincles amb la societat d'acollida, fins que arribin a ser persones autònomes, no? Que passen d'aquesta situació de vulnerabilitat que hem comentat a una situació d'autonomia, en la qual aquestes persones puguin parlar l'idioma, puguin estar integrades laboralment o almenys estar en condicions de poder fer una recerca de feina en igualtat d'oportunitats que la resta de ciutadans i al final doncs, que s'acabin convertint en veïns i veïnes, com qualsevol altre veí i veïna de les nostres localitats. No? Una mica l'objectiu últim o l'objectiu final que perseguim és aquest, és la plena autonomia i el fet que aquestes persones es converteixin en ciutadans de ple dret. No? Com ho fem això? Doncs bé, el procés d'adquisició d'autonomia és un procés que no es dona ni d'un dia per l'altre ni d'una setmana per l'altra. És un procés gradual, no? En el qual es van pujant petits graons d'una escala que és molt llarga. No? Aleshores, el programa d'acollida i d'integració intenta adaptar-se en aquesta gradualitat, no? En aquest procés gradual, i també està estructurat en diverses fases que intenten adaptar-se doncs, en aquestes diverses etapes per les quals una persona refugiada va passant al llarg del seu procés d'integració. Bàsicament hi ha tres grans etapes, o tres grans fases. La primera fase és la fase d'acollida temporal. L'acollida temporal té una durada de 6 mesos, aproximadament, que es pot prorrogar en casos justificats, en les quals les persones resideixen en els nostres centres d'acollida. És a dir, Creu Roja, arreu del territori, té centres d'acollida, em refereixo a pisos, apartaments, cases, albergs, no? Hi ha diverses estructures, però són centres on les persones viuen, tenen el suport diari d'un equip de professionals, d'educadors socials, d'integradors socials, de treballadors socials, d'advocats, de psicòlegs, etc. I el que pretenem en aquest primer moment, en el qual les persones acaben d'arribar i és on potser estan més vulnerables, és cobrir totes les seves necessitats bàsiques. De manera que l'única preocupació que hagin de tenir és iniciar un procés d'integració. És a dir, que no s'hagin de preocupar per com m'ho faré avui per menjar, o on hauré d'anar avui a dormir, o com m'ho faré per agafar el metro si no tinc diners, o amb què em vestiré. Tot això és proveït a través de la Creu Roja. Nosaltres proveïm, fem aquesta cobertura de necessitats bàsiques perquè la persona pugui fer un procés, diguem-ne, d'aterratge a casa nostra i a les seves preocupacions o la seva activitat vagi encaminada única i exclusivament a iniciar un procés d'integració, en conèixer l'entorn, en fer un coneixement de l'entorn i sobretot també en aprendre l'idioma, que és el que fem sobretot en aquests primers 6 mesos. No? És el pilar una mica de tot el que vindrà després. No es pot treballar a la recerca de feina o no es pot treballar a la creació de xarxes de suport si no parlem una mica l'idioma i no estem una mica ubicats a nivell de coneixement de l'entorn. Coneixement de l'entorn vol dir doncs, que estiguin empadronats, que tinguin accés al sistema de salut, que tinguin un mínim coneixement dels seus drets i deures, que coneixin com està integrat, com està estructurada l'administració, no? Que sàpiguen moure's una miqueta i que estiguin cada vegada més vinculats en les localitats o en els barris o en els entorns on estan ubicats. Actualment, a Creu Roja, aquest sistema d'acollida temporal, aquests centres d'acollida, estan ubicats a Sant Feliu de Llobregat, que és on històricament havíem començat. A la ciutat de Berga també tenim 50 places actualment, a Lleida, a Tarragona, a Girona i a la ciutat de Barcelona, òbviament. I és una cosa que després ja en parlarem una miqueta més, però també estem amb moltes perspectives de que en breu puguem iniciar processos similars també a la ciutat de Terrassa. És una cosa que s'ha d'acabar de concretar, però estem molt engrescats i molt optimistes en el sentit que esperem que és una cosa que doncs, a curt o a mig termini puguem posar en marxa. No? Actualment Creu Roja té 168 places d'acollida. 168 places d'acollida, és a dir, 168 persones que tenen capacitat d'absorbir durant aquests 6 mesos i fer aquesta feina més intensa, no? Perquè és quan les persones més necessiten el nostre suport, perquè és quan més vulnerables estan, perquè és quan acaben d'arribar i els fets traumàtics o les situacions de persecució que els han portat a fugir del seu país són més recents. No? Una vegada superats aquests 6 mesos, es passa a la segona fase, que és la fase d'integració.
En aquesta segona fase es dona un seguiment, una continuïtat en el pla de treball que s'ha iniciat. Cada vegada que algú arriba a un centre d'acollida s'inicia un pla de treball, és a dir, ens reunim amb aquesta persona, fem una detecció de necessitats i posem en marxa tota una sèrie de recursos que permetin aquest procés d'integració, aquest procés d'adquisició d'habilitats, de competències i d'autonomia. Quan les persones surten del centre cada 6 mesos, es dona continuïtat, no hi ha un trencament, sinó que el pla de treball és el mateix. La diferència és que durant aquests primers 6 mesos han anat adquirint ja una sèrie de competències que els permeten ser una miqueta més autònoms, no? El que dèiem abans, el procés d'adquisició d'autonomia és gradual. Al cap de 6 mesos ja parlen una mica més d'idioma, ja tenen unes competències de coneixement de l'entorn, ja estan més ubicats, estan més tranquils, també potser a nivell psicològic, estan més conscients de l'entorn en el qual es troben, i el que es fa és continuar ajudant-los, però en lloc d'estar en un centre on li són proveïdes totes les seves necessitats, surten dels centres d'acollida i se'ls dona una assignació econòmica, perquè ells mateixos es gestionen el seu dia a dia. És a dir, jo ja no poso un llit en el meu centre d'acollida, sinó que et dono diners perquè busquis un pis o una habitació i tu mateix et gestionis amb aquests diners el teu habitatge. I de la mateixa manera que això és com l'habitatge, es fa amb tota la resta de necessitats bàsiques. De manera que aquestes persones cada cop siguin més autònomes i cada cop vagin interactuant més amb el seu entorn i cada cop vagin teixint més vincles i vagin fent més contactes amb la societat d'acollida. Aquesta segona fase d'integració també té una durada de 6 mesos. Per tant, estaríem parlant de fase d'acollida 6 mesos més fase d'integració 12 mesos, que seria la durada estàndard que tindria aquest programa d'acollida i d'integració. En situacions de vulnerabilitat o en situacions en les quals estigui justificat, si veiem que la persona continua estant en situació de vulnerabilitat i no està preparada per valdre's per ella mateixa, es poden fer pròrrogues i aquests 2 mesos es poden anar allargant fins que la persona sigui en condicions de ser plenament autònoma. Això ja ho explicant, la segona fase, i la tercera fase seria la fase d'autonomia. Duraria també 6 mesos i en aquesta fase d'autonomia, idealment, les persones refugiades ja serien autònomes. És a dir, només necessitarien el suport de la Creu Roja de manera puntual. És a dir, jo ja em vaig per mi mateix, ja m'espavilo, ja sóc autònom, ja tinc una feina, o si més no, tinc una xarxa que em dona suport i em puc cobrir les meves necessitats bàsiques, de la manera que sigui, i puntualment doncs, puc necessitar el suport de la Creu Roja doncs, per donar continuïtat al procediment jurídic per sol·licitar l'asil o perquè tinc una necessitat puntual. No? Però idealment, en aquesta tercera fase, les persones ja estan en situació d'autonomia i es fa un seguiment més espaiat en el temps, més puntual, amb la idea d'allà que es vagi desvinculant de la nostra entitat i acabin sent el que dèiem, ciutadans de ple dret i veïns i veïnes de la nostra localitat. No? Tot això, tal com he explicat, doncs pot semblar molt fàcil, però com us podreu imaginar, no ho és gens. Estem en un país que a nivell d'integració, a nivell d'oportunitats laborals i a nivell d'integració de persones estrangeres, doncs amb la crisi econòmica que hem patit en els darrers anys, oportunitats n'hi ha molt poques perquè les persones puguin assolir processos d'èxit. És difícil, és una carrera de fons, és una carrera molt complicada, molt dura, i hem d'estar molt a sobre i la majoria de vegades en aquests 12 mesos no n'hi ha prou, sinó que s'han d'anar allargant més intervencions. Un exemple que posem moltes vegades és, imagineu-vos, que a casa nostra esclata una guerra i jo de cop i volta em trobo que la setmana que ve estic a la meitat de la Xina popular, en un poble que no sé ni com es diu, i em diuen que d'aquí un any haig d'haver après l'idioma perfectament, haig d'haver trobat feina i m'haig d'haver espavillat, perquè si no s'acaben les ajudes. Imagineu-vos el repte que suposa, més a més tenint en compte no, que són persones que ja venen d'unes situacions traumàtiques o de molta dificultat. No? És realment una carrera de fons. I aquí entraríem una mica en parlar de què pot fer la ciutadania i com Creu Roja busca complicitats i busca aliances amb la ciutadania, amb les administracions i amb totes les entitats socials que volen ajudar per ajudar a fer d'aquests processos doncs, uns processos el més exitosos possibles. El model propi de Creu Roja es basa en treballar
de manera molt estreta amb els ajuntaments i amb els governs locals i amb els governs autonòmics. Perquè al final on passen les coses és en el territori, no és en els nostres centres d'acollida. No? Nosaltres podem tenir les persones posades en els nostres centres d'acollida, donar-los de menjar cada dia, donar-los de dormir, donar-los ajudes econòmiques, però al final, si ens quedem tancats en els nostres centres, mai aconseguirem aquest objectiu de la plena autonomia. Necessitem, és imprescindible, la complicitat, el suport i l'ajuda de la societat en general, de la ciutadania i de les administracions. Com ho fem? Doncs buscant complicitats i buscant acords que ens permetin la implementació d'aquest programa en el territori. Ho fem sobretot a través del voluntariat que Creu Roja té a les oficines locals on tenim places d'acollida, o bé quan les persones van a la segona fase, perquè la segona fase, aquesta fase d'autònom d'integració, per tot que dèiem, on tenen ajudes econòmiques, poden anar a qualsevol lloc de la província de Barcelona, i busquem sobretot a través del voluntariat i a través de les administracions locals, intentant superar una mica doncs, els problemes o les barreres o les dificultats amb les quals ens trobem més freqüentment. Ara mateix, per exemple, una barrera bastant dificultosa que tenim és la barrera de l'accés a l'habitatge. No? Hem dit que quan les persones surten dels nostres centres d'acollida se'ls dona una assignació econòmica perquè lloguin un pis o perquè trobin una habitació de lloguer. És una cosa que ens està costant molt. No us imagineu les dificultats que estem tenint perquè aquestes persones puguin tenir accés a un pis d'acollida o una habitació de lloguer. El mercat de lloguer és un mercat, no? El mercat de lloguer immobiliari és un mercat que s'ha reactivat molt en aquest principi de sortida de la crisi que estem tenint i costa molt, molt, molt i molt que la gent, que els propietaris, vulguin llogar pisos o vulguin llogar habitacions a persones refugiades. A més, compten amb tota una sèrie de dificultats afegides en relació a persones de casa nostra que vulguin llogar un pis, que és que no tenen feina, no tenen ingressos, tenen uns ingressos que els dona la Creu Roja, però són limitats en el temps, amb la qual cosa no hi ha potser les garanties que molts propietaris demanen. Hi ha una barrera idiomàtica, hi ha una barrera cultural, que a vegades crea desconfiança o que crea recels, i costa molt, molt, molt i molt que els propietaris de pisos o les agències immobiliàries vulguin facilitar l'accés d'aquestes persones als pisos de lloguer. No? Tenim una certa contradicció en aquest sentit, perquè sí que la societat doncs, fa grans manifestacions, no? La ciutadania de volem acollir, ciutat acollidora, etcètera, etcètera, però després ens costa molt, quan anem a trucar les portes de les agències immobiliàries o dels particulars, que ens lloguin pisos. No? Com ho fem, això? Com ens en podem sortir? Com podem superar aquestes dificultats? Només ho podem fer amb la complicitat de la ciutadania i de les administracions locals i de les entitats. És l'única sortida que tenim. I sí que en aquest sentit doncs, estan fent molts contactes i s'estan buscant molts acords amb totes les localitats en les quals tenim persones refugiades o en les quals tenim centres d'acollida. Què més? Dificultats detectades, és a dir, barreres que tenim en aquest moment. Jo hem dit la curta durada del programa, són 12 mesos, pot semblar que sigui molt, però per una persona que parteix de zero és molt poquet. Costa molt que en 12 mesos estiguem en condicions de ser plenament autònoms. I les dificultats d'accés a l'habitatge, que com ja hem dit, venen donades per la manca de feina, per la distància cultural, perquè moltes vegades aquests procediments jurídics fan que les persones tinguin documents provisionals, és a dir, el procés de sol·licitud d'asil és un procés llarg, farragós, que hauria de durar 6 mesos, però que al final acaba durant un any o dos, i durant aquest temps les persones tenen documentació provisional, vol dir que tenen unes targetes amb dates de caducitat molt curtes. Encara és una dificultat més afegida perquè quan tu intentes donar garanties, doncs una persona que vol llogar un pis i que té una targeta que l'acredita com a sol·licitant d'asil, que caduca cap 2 mesos, doncs encara crea més recerç, no? Tant pel que fa a l'accés a l'habitatge com pel que fa a l'accés al mercat laboral. Doncs això seria una mica grans trets al programa d'acollida que Creu Roja gestiona. Si parlem de dades, doncs per fer-nos una idea de tota la feina que estem fent des de l'estiu passat fins a que tenim previst assolir a finals d'aquest estiu, tenim més de 3.000 persones ateses des del servei de primera acollida. 3.000 persones ateses
Estem parlant de les persones que hem dit que arriben a casa nostra pel seu propi peu, a través dels seus propis mitjans, i venen a trucar a la nostra porta. Quan jo vaig començar a treballar a la Creu Roja, en el tema dels refugiats, ne teníem al voltant de 100, 150, hi havia anys que no arribaven ni a les 100 persones. Això al SAI, a la ciutat de Barcelona, en aquest servei d'atenció a immigrants i refugiats que hem explicat. Actualment estem anant a més de 3.000. És un creixement molt, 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 molt pronunciat que ens ha obligat molt a reinventar-nos i a redoblar els esforços, no? Perquè hem multiplicat per 10 i per 100 les persones ateses. D'aquestes 3.000 persones que han vingut a picar a la nostra porta demanant ajuda, més de 1.400 han estat incloses al programa d'atenció social. Això és una altra cosa que hem de tenir en compte. No tots els refugiats de casa nostra passen per aquest programa d'acollida i integració. N'hi ha que ja venen amb recursos econòmics o que ja, a través de les seves xarxes de suport, dels seus familiars, dels seus compatriotes, ja es busquen la vida i no ens necessiten. No? 1.400 persones que durant aquest últim any hem posat dintre d'aquest circuit de xarxa de centres d'acollida i de xarxa de primera fase i segona fase. 520 persones derivades directament a centres d'acollida i 168 places, com hem comentat, que tenim en els nostres centres. I actualment a la província de Barcelona tenim 21 assemblees locals on ja estem fent feina amb aquestes persones que surten dels nostres centres d'acollida i que han de dur a terme aquesta segona fase, en la qual és imprescindible tenir el suport de les localitats en les quals van a dur a terme aquesta segona fase. No sé com anem de temps. Anem bé? Hem començat? Sí? A grans trets, el que jo us volia explicar avui és això, és com fem aquesta acollida, com la dona a terme i quina és la realitat dels refugiats que estan a casa nostra. No? Quins són els perfils i quina és aquesta situació tan heterogènia, no?, que parlàvem abans, que no es correspon potser amb el que veiem a les notícies o amb l'imaginari que ens hem anat creant arrel de tot aquest focus mediàtic que hi ha posat sobre el conflicte civil. Potser per acabar podríem fer un parell de pinzellades sobre com és el procediment d'asil al nostre país. Ara hem parlat de quin és el procés d'acollida i d'integració. Quan parlem d'acollida i d'integració, volem dir a nivell social com fem perquè aquestes persones s'integrin a casa nostra. Però a més, hi ha un altre procés que es dona de manera paral·lela en aquest procés d'acollida social, que és el procés de sol·licitud d'asil. L'Estatut de Refugiat és un procediment que s'ha de demanar també a la subdelegació del govern, perquè és una competència de l'Estat espanyol decidir qui és i qui no és un refugiat a casa nostra. I és un procés que porta també moltes dificultats. Persones que vinguin de països on hi ha conflictes armats oberts, com per exemple Síria, ho tenen relativament fàcil, perquè és molt evident que avui en dia a casa nostra ningú, cap refugiat que vingui de Síria pot ser retornat al seu país, perquè la seva vida està en perill. Però hi ha molts altres països on allò que parlàvem abans dels conflictes latents o dels països on hi ha guerres o situacions de persecució que potser no estan tan presents mediàticament o en l'imaginari col·lectiu, ho tenen més complicat. No? Espanya hem de pensar que és un país que fa 40 anys encara era emissor de persones refugiades. No? Amb la dictadura encara hi havia persones fa 40-50 anys que havien de sortir de casa nostra per anar a cercar asil a altres països. Què vol dir això? Vol dir que és un país que té molt poca tradició acollidora en relació als altres països europeus, doncs com França, com Alemanya, com Dinamarca, països escandinaus, que fa molts i moltes dècades que acullen a persones refugiades. Espanya no, Espanya és un país on el fenomen de l'acollida a persones refugiades és relativament recent, hi ha molt poca tradició i això es tradueix també en que el nombre de sol·licituds d'asil que s'accepten és molt reduït. És a dir, el govern espanyol diu que no amb la gran majoria de sol·licituds d'asil que es cursen a casa nostra, que es cursen al nostre país, que s'amanen. No? Abans que hi hagués el conflicte sirià, el percentatge estava al voltant del 80%. El 80% de les persones que venien a casa nostra i deien jo vinc d'una situació de persecució i sol·licito que se'm reconegui aquesta condició de persona refugiada per poder viure amb permís de treball i amb permís de residència, el 80% anaven denegades. És a dir, l'Estat espanyol fa un examen, fa una anàlisi dels motius de les al·legacions que aquesta persona presenta perquè se li sigui reconegut l'estatut de refugiat
i valorar si li dona credibilitat o no li dona credibilitat. Si li dona credibilitat, li reconeix l'estatut de refugiat. Si no li dona credibilitat perquè no està prou demostrat o no està prou acreditat els motius que aquesta persona al·lega, li denega aquesta sol·licitud d'asil, amb la qual cosa aquestes persones es queden a casa nostra en situació irregular, en situació d'immigrants irregulars. Com hem dit, països on la gent ve de situacions de guerres o de situacions de violència generalitzada, és molt evident que es diuen que sí. Però l'estatut de refugiat no només el poden demanar les persones que viuen, que venen de guerres. El pot demanar qualsevol persona que vingui d'una situació de persecució. Jo puc ser perseguit perquè el meu país hi ha una guerra, però també puc ser perseguit perquè el país on visc, el meu partit polític o la meva militància política està perseguida. O perquè el país on visc, la meva orientació sexual doncs, està penada amb la pena de mort, o em poden posar a la presó per tenir una determinada orientació sexual. O puc estar perseguit simplement per un tema de gènere. Els meus drets humans poden ser violats perquè sóc una dona i al meu país els drets de les dones no estan respectats perquè m'obliguen a casar-me o hi ha societats on la poligàmia està reconeguda. No? Hi ha moltes situacions que, segons el dret internacional humanitari, haurien de ser mereixedores de que es reconegués a casa nostra aquesta protecció i se'ls impulgués l'estatut de refugiat, però aquesta manca de tradició i aquesta manca de voluntat també política, perquè al final és un tema de voluntat política, fan que moltes vegades el govern espanyol digui no em crec el seu relat, o vostè no està portant prou proves, o el relat que vostè em fa no és de tot versemblant, i li denego la seva sol·licitud d'asil. Amb la qual cosa, doncs, és una cosa molt a tenir en compte. No? Moltes persones arriben a casa nostra amb situacions fundades de persecució, però el 80% de les sol·licituds que es fan acaben sent denegades, no? Per aquesta manca de tradició. Bé, una mica per no enrotllar-me més, no farà pesat, ho deixarem aquí i potser el que seria interessant és que si tenim alguna pregunta, algun dubte, doncs podem resoldre-ho o podem generar una mica de debat. Només dius que doncs, us convidem a les persones que vulgueu dedicar una mica del vostre temps a ajudar, o sigui, a fer un acompanyament de les persones que estan a punt d'arribar, no aquí, sinó a Sabadell i Terrassa, i a veure si doncs, entre tots podem fer un petit cop de mà. Un acompanyament de diverses maneres, que hem de veure la resposta primer per organitzar. Això. I després que hi haurà per la cloenda que també la Maria Glòria ens recitarà un poema de la Joana Raspall, que com diu ella, és una dona profètica, visionària i adelantada al seu temps. Però veieu que és molt adequat per avui, res més. Moltes gràcies per haver vingut. En resposta a aquesta pregunta que tothom es fa, no? Què podem fer? No? És una tònica que ens trobem molt quan anem a explicar el procés d'acollida de persones refugiades. No? Molts municipis estan molt sensibilitzats, estan molt escandalitzats amb el que està passant en el conflicte sirià, volen ajudar, es mobilitzen, fan manifestos, fan declaracions, fan recaptació de fons, però al final es troben, bueno, però què hem de fer? Què podem fer? Què podem fer? Perquè al final aquestes persones sirianes no estan arribant, o si estan arribant, estan arribant en comptagotes, no estan arribant com el que està arribant. La resposta, bueno, doncs, que en aquests moments podem donar aquí a Mata de Pera és que en una ciutat molt propera com és Terrassa estem en vistes, no està encara confirmat, però sí que som molt optimistes de que puguem obrir places d'acollida i que puguem iniciar processos d'acollida i integració de persones refugiades. Això vol dir que molt probablement tindrem places d'acollida i a més tindrem molt probablement persones que sortiran aquestes places d'acollida i necessitaran suport per integrar-se a la nostra societat un cop estiguin fora, que és on realment comença la integració de veritat. Com es fa això? Es fa a través del voluntariat i es fa a través del suport de les administracions locals i de totes les entitats que ja estan presents en el territori. Una vegada es doni el moment, que esperem que es pugui donar en un plaç breu, doncs podrem potser concretar coses més tangibles. No? Quan venen amb l'estat de refugiat o quan el tenen, trobaran un quadre d'ajuda ja molt estructurat i són molt privilegiats. És que hi ha els que
la majoria no tindran cap. Els immigrants que demanen ser refugiats i no els hi accepten, aquests es queden en una situació molt precària. És que hi ha un sistema o hi ha, els teniu controlats d'alguna manera, d'una ajuda, perquè aquests són els que realment es troben en situació. Sí, és correcte. Sí, sí. Sí, sí, sí. Bé, nosaltres dintre del SAIE, que he explicat al començament, el SAIE és el Servei d'Atenció a Immigrants i Refugiats de la ciutat de Barcelona, on treballa Creu Roja, però es treballa a nivell d'àmbit metropolità. Tenim també, ajudem també, és a dir, molts dels projectes que gestionem, i no només a Barcelona, sinó també a Terrassa, a Sabadell, a tota Tarragona, en oficines locals de Creu Roja, tenim projectes específics d'acollida a persones immigrants. La diferència potser és que els projectes d'acollida a persones immigrants no són tan rics, no estan tan dotats, són projectes més limitats en, doncs, en el sentit de l'ajuda que podem donar tant a nivell humà com material. No? Aleshores, malauradament, fent coses amb les persones immigrants es podem ajudar, però sí que el programa no és tan ric o no està tan desenvolupat com tot això que acabo d'explicar. I malauradament doncs, no podem arribar a tothom. Moltes vegades el que hem de fer és centrar-nos en les persones més vulnerables. Allà on hi ha famílies, allà on hi ha persones amb menors d'edat, allà on hi ha persones amb problemes greus de salut o de salut mental, no? Centrar-nos molt en el que podem fer, perquè malauradament sí que amb el tema dels immigrants ajudem, però no tant com en potser ens agradaria. Sí, sí. I el fenomen de l'asil i la immigració és un fenomen doncs, que, com bé dèiem, està molt barrejat i amb persones, sobretot això passa molt en l'Àfrica subsahariana, en Somàlia, en Costa d'Ivori, en Mali, a la República Centroafricana, països on les persones que fugen moltes vegades no poden acreditar ni consultar la seva nacionalitat perquè quan fugen sense passaport, sense papers, perquè són països potser en els quals en les àrees rurals les persones ni tan sols tenen passaport. Una cosa que per nosaltres és tan fàcil com tenir un document d'identitat amb passaport en els àmbits rurals de l'Àfrica subsahariana, doncs això no, la gent no sap ni el que és. No? I malauradament doncs, sí que tenim fluxes migratoris de persones que arriben de llocs on potser haurien de tenir dret a ser reconeguts com a refugiats, però moltes vegades per aquests motius els s'han denegat. I els hem d'acabar atenent com a immigrants. Hi ha algun registre d'aquest col·lectiu? Un seguiment? Sí, esclar, nosaltres fem el registre de la gent que tenem, òbviament. Sí, sí, fem un registre de la gent que tenem i anem fent un seguiment. El que passa és que, com deia, hem de focalitzar molt a qui podem ajudar perquè els recursos que tenim són molt més finits en relació potser al programa de refugiats. Perdona, a Terrassa en concret, quants llocs d'acollida estan previstos? No ho sabem, no ho sabem. En aquest moment no està per confirmar. Sí que estem sobre la taula, hi ha diverses propostes, s'estan mirant un ventall molt divers de possibilitats, però no estem encara en condicions de poder-ho confirmar. I els allotjaments físics, tenim, a part de la quantitat o nombre d'allotjaments, tenim idea com seran o... O què és el que busqueu? O... En relació, no sé si tinc una pregunta, en relació a com seran aquests llocs d'acollida? Sí, seran pisos, seran edificis que els poseu tots allà dintre, seran, no sé... El procediment més habitual són els pisos, és a dir, pisos de lloguer, com qualsevol altre, en una comunitat de veïns, en les quals, en lloc de... Això és un problema. Això és un problema. No necessàriament. No necessàriament. Si es fa un bon treball amb la comunitat de veïns, amb l'entorn, amb el barri, amb el territori, no necessàriament és un... Bueno, és un problema l'accés a l'habitatge, però hem de diferenciar també, perquè en aquesta primera fase d'acollida, on Creu Roja posa les persones en els seus propis centres, és més fàcil, perquè lloguem els pisos com a Creu Roja. Llavors no és el mateix que Creu Roja vagi a un bon pis, que una persona refugiada digui, hola, em dic fulanito de tal, tinc 400 euros i necessito un pis. No, ara, quan parlem de places d'acollida a la ciutat de Terrassa, estem parlant de totes dues coses. Estem parlant de que Creu Roja pugui llogar pisos i fer aquesta primera fase d'acollida que hem explicat, i també estem parlant que es pugui fer la segona fase, que és on tenim el problema, no? On tenim la dificultat. Però sí que el normal seria començar per la primera fase i de mica en mica, a mesura que hi hagi aquesta rotació de 6 mesos, que és el temps estàndard
que la gent està en aquesta primera fase d'acollida, que vagin sortint i que es vagin integrant també, que facin aquesta segona fase, que és on hem de fer aquest treball més intens i més difícil, que puguin trobar pisos de pisos amb el seu propi compte, amb el suport de la nostra entitat. Llavors, la integració en el treball, en el món del treball, un cop passat aquests 12 mesos, això també és un problema, com funciona? Bueno, els primers mesos són sobretot, com hem dit, coneixement de l'entorn, que és una cosa que per nosaltres pot ser una molt bàsica, però per ells no ho gens, no? On estic? Com funciona la societat on estic ubicat? Quins són els meus drets? Després, els 12 mesos. Coneixement de l'entorn i idioma. Els primers mesos són sobretot això. I a partir d'aquí és on podem construir el que ve després. No? Quan les persones comencen a tenir unes competències lingüístiques que ho permeten, comencen a treballar en integració laboral. Això depèn molt del ritme de cadascú. Hi ha persones que necessiten igual 6-8 mesos, i hi ha persones que són molt espavilades, que ja venen amb moltes capacitats, i al cap de 2 mesos estan parlant en català o en castellà, meravellós i fantàstic, i ja pots començar-ho a treballar. S'ha de dir per què persona que ja parli espanyol, i aquest és molt fàcil. Bueno, exacte, a les persones que venen de països on es parla castellà, doncs ja directament... Sí, perquè és una experiència d'integrar una persona en un treball, ajudar-la a integrar-se en un sí, treball. Sí, sí. Però cadascú que... Espanyola, i llavors, doncs, la facilitat els papers perquè estava en un centre aquell que hi havia a Barcelona, o que hi hagués a Barcelona, que el volen tancar. Estava sí. Allà i demanava, per favor, que el poder ajudar. Sí. Sí, i sí, dues persones volen ajudar, però això parlava espanyol i de seguida hi vam poder integrar un treball. Sí. El pilar fonamental és el coneixement d'entorn integral. I a partir d'aquí treballem el que ve després. I tenim programes específics també per ajudar a buscar feina en aquest perfil concret de persones refugiades que acaben d'arribar al nostre país. Evidentment, els percentatges d'èxit no són del 100%, perquè és una societat, estem en una societat que tampoc les oportunitats que ofereix tampoc són les millors o les ideals, no? Però bueno, sí que hi ha persones que se'ns costen també en molts casos d'aquest, malgrat que sigui un procés difícil. Aquesta idea de llogar, perdona, sí. Aquesta idea de llogar i tot de cara a posar-los que tinguin una acollida, ho feu d'aquesta manera per evitar que es produeixin guetos dintre d'una ciutat? O ho dic perquè potser una manera més econòmica seria així. No anar a buscar uns particulars, sinó doncs, edificar. Per exemple, estic pensant jo ara, doncs, quan aquí a Terrassa van haver-hi els aiguats del 62, es van construir unes cases molt senzilles, a la part nord de Terrassa, sí. I bueno, doncs allà la gent que es va quedar sense casa hi va anar a viure molts anys. Clar, totes aquestes coses suposo que són molt més, penso, necessita una inversió inicial, evidentment, però després l'amortització és molt, ha de ser més econòmica que, sí. Que anar pagant un lloguer d'un pis. Sí. Sí, el que passa és que, com hem dit, què busquem nosaltres? Quin és el nostre objectiu final, no? Llarg termini, què perseguim? Perseguim que siguin veïns i veïnes, que estiguin integrats. Però és com molt bé comentes, perquè siguin veïns i veïnes, doncs han de viure els llocs on viuen els veïns i les veïnes, no? Evitar crear guetos i que visquin com un ciutadà més, com ho faria qualsevol altre ciutadà que té la necessitat de buscar una vivenda, de buscar un habitatge i de llogar un pis. El que passa és que hi ha unes dificultats reals i complicades, però, bueno, però la filosofia és que si volem que siguin autònoms han d'acabar visquent com ho faria qualsevol veí o qualsevol veïna nostra. No? Sí, no sé si em contesto. Però un primer pas potser seria una manera més fàcil de poder fer més acollida. Sí, és possible. L'objectiu final és la dignitat de la persona sí. I la integració és la immersió. Totalment d'acord. És la immersió lingüística traduït en immersió. Totalment d'acord. En immersió. Però una integració per una persona que no tingui per on anar a viure perquè no el reconeixen, no el poden ajudar, se li han acabat les ajudes, no és millor això que no tingui res? Bueno, és que hem de mirar què tinguem. És que la perspectiva sempre és integral, vol dir que no separar, sinó integral. D'acord, sí, I que passi el més desapercebut possible. És a dir, es poden fer les coses molt ben fetes, però si realment hi ha una urgència, hi ha una necessitat, també es poden fer malbetes, però es fa alguna cosa. Això és el que em refereixo.
Bueno, per sort, no sé si m'he explicat bé. Quan dic que tenim moltes dificultats, no vull dir que la gent se'ns quedi al carrer. Vol dir que si una persona normal a casa nostra per trobar un pis de lloguer triga 15 dies, un refugiat potser triga 3 mesos, perquè ha de picar moltes portes i diuen moltes vegades que no. I necessita un suport també molt intens per part de l'equip de professionals que vella per la seva integració i per executar el seu pla de treball. En aquest sentit, vull dir que no és que la gent se'ns quedi al carrer quan li queden dificultats. Dic que hem d'insistir molt i ens posarem molts esforços, dedicarem moltes energies que potser ens agradaria dedicar a altres coses, no? Però sí que al final, insistint i fent tant molta mediació, les persones acaben trobant un lloc. Però com deia, necessitem també la complicitat dels ajuntaments, de les localitats, de les entitats, etc. No? Aquest concepte que deies de passar de percebuts és un concepte que a mi m'agrada molt, perquè això és un indicador d'èxit. És a dir, que les persones passin desapercebudes vol dir que estan integrades. No sé si m'explico. Nosaltres tenim l'experiència de Barcelona, a la ciutat de Barcelona, a la Casa de Bloc, no sé si coneixeu el barri de Sant Andreu, vam obrir de cop 100 places d'acollida, fa un any i mig. Es va generar molt debat al barri, perquè la gent es pensava, com que de notícies veiem aquestes imatges de les persones sirianes que arriben amb la roba bruta, trencada, les maletes, els nens, no? Les dones amb el vel, etc. La gent no es va crear alarmisme, però sí que deia, ostres, tenien com una idea, no?, de que arribarien un bon dia els autobusos i baixarien allà els sirians i vols que els veiem als de notícies. I resulta que no va ser així. Van arribar sirians, però també van arribar ucranesos, també van arribar persones subsaharianes i també van arribar persones del continent americà. I al final el que va passar és que la gent ens acabava dient, però ja han arribat els refugiats? Hi han arribat? Doncs evidentment que hi han arribat, el que passa que no arriben amb un cartell aquí que posen refugiats. No? Sortosament doncs, passen desapercebuts i això és una cosa que a nosaltres ens ajuda, perquè fugim també d'aquest estereotip, no? D'estereotipar la gent que refugiats. Ens hem de tractar com a persones que estan en situació de vulnerabilitat i que necessiten d'un suport extra, addicional, el suport que necessitaria una persona que està en dificultats a casa nostra. De tota manera, hi ha també un tema que m'agrada remarcar, i és que això no és una cosa nova, sinó que en el fons la nostra societat, el nostre entorn, ja ha assumit, ja hi ha molts nouvinguts, magrebins, subsaharians i de molts territoris, que estan integrats, alguns menys, altres menys, però que en tot cas estem convivint, i estem convivint amb normalitat. Per tant, el que es tracta és de seguir, no de fer una cosa diferent, sinó d'aquella experiència treure'n el millor per continuar en aquesta línia de treball i aconseguir que aquestes persones acabin diluint-se dintre la nostra societat de manera que quan els veiem pel carrer no ens cridin l'atenció. Diu la Joana Raspall, l'autora del poema, podries. Si haguessis nascut en una terra, podria ser blanc, podria ser negre, un altre país fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries? Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres, o només crostons secs de pa negre. Podries. Podries. Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa.
perquè si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva.